M'ha agradat de l'equip eh, pues l'esperit que ha mostrat a l'hora d'afrontar els partits, sense mirar si teníem baixes, si anàvem amb gent més jove o amb menys. Eh, jo crec que hem aprofitat la majoria de bé dels minuts que hem, que hem competit aquests quatre, quatre partits de, de pretemporada i del que menys satisfet estigués pues, és d'això, no? De que pues, no hem pogut aprofitar la pretemporada pues, per, per estar tots junts, hem tingut masses contratemps amb, amb quan abaixes i això pues, no ens permet diguem ne tindre una dinàmica normal, però, però bueno, és el que hi ha, segur que, que tindrem temps, ens arriba aquest cap de setmana el primer, primer títol, després una, una jornada doble de CB, i sí que és cert que després tenim dues o tres setmanes en les quals només tindrem un partit que, que espero que ens serveixi per, per construir més eh, i per estar en una situació més normal de, de la majoria de, dels jugadors de la primera plantilla. La pretemporada no, no és que hagi acabat ahir. O, eh, sabem que el cap de setmana ens juguem el primer títol oficial, eh, com és la Supercopa, però no seria lògic pensar eh, que hem d'arribar ja eh, al nostre 100%, ni encara que haguéssim estat tots els jugadors, ni cap equip arriba així, no? Però sí que bueno, estem contents perquè arribarem millor del que hem estat fins ara, perquè arribarem salvo que un contratemps amb els entrenaments que ens queden doncs amb, amb el Mike ja integrat amb el Clement eh, crec que amb disposició de jugar i això ja és bastant més del que hem tingut fins ara a partir d'aquí continuar, continua creixent, continuar entrenant bé, que ho estem, que ho estem fent, i continuant pues, eh, pues mostrant una mica pues, l'equip que volem ser. Si et dic la veritat, eh, els he vist poc, eh, però així mirat per sobre, no sé si guanyen o, o perden, però el que sí que veig és que tenen un potencial enorme. Tenen un potencial enorme, han tingut eh, amb la Lliga Catalana aquesta que han jugat pues, un parell de baixes com en el joc interior, com el Pierre i Sanli, el, el nou jugador que incorporen eh, pel joc interior, però bueno, és un equip amb molts jugadors, amb molt potencial i que està cridat sí o sí a, a ser màxim aspirant a guanyar tots els títols eh, pels que competeix. Vamos a luchar por el primer títol. Pero las pretemporadas son pretemporadas y las cuatro victorias pues pues están ahí pero sirven para lo que sirven, ¿eh? O sea que mmm, nosotros cuando nos ponemos la camiseta y jugamos un partido queremos ganar siempre. Pero las cuatro victorias sirven para lo que sirven y lo bueno empieza empieza el sábado y nosotros es igual. Vayamos con siete, vayamos con ocho, vayamos con nueve, vamos a ganar. Luego vamos a ver cómo nos sale. pero indudablemente que para nosotros no es ninguna ni utopía ni ninguna ni sería ninguna sorpresa eh el ganar la Supercopa, o sea, vamos vamos a por todas.